I ara hem de comprar l'edifici al darrere del costat del subsòl per poder-se construir les dues cosies de cinema en garage si fa i per donar. Si ella protesta ho fa per actuar, No per la meva actitud. Passa malvedi, que passa el teu cor, del somni d'un passat Crec que sóc l'emposat tot això i per tant puc fer això el que em sembla.